En el que portem d'any, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones de Terrassa ha atès 842 persones. El 42% es troben en situació de violència i d'aquestes la gran majoria ho està en l'àmbit de la parella. Amb tot, només la meitat ha presentat denúncia. Les parades de bolets quasi es queden sense existències a la Fira del Bolet de dissabte a Terrassa. Els rovellons han estat els bolets més buscats i els més venuts. No obstant això, després d'11 edicions, la Fira del Bolet ofereix alternatives gastronòmiques a tots els visitants. De nou, els voltants del Mercat de Sant Pere de Terrassa han acollit el certamen boletaire que enguany arribava a la 11a edició. Dos gols de Raúl Torres donen una còmoda victòria al Terrassa Futbol Club 2-0 davant del Júpiter. L'equip barceloní pràcticament no inquieta la porteria garenca. El primer gol de Torres, un potent xut des de fora de l'àrea, és per emmarcar. Els d'Agustí Vaques pugen al 7è lloc i són ja a 3 punts dels play-off d'ascens. Què tal? Bona tarda. Polítiques de gènere alerta del comportament masclista entre els joves. Per fer front a aquesta realitat, un any més, l'Ajuntament de Terrassa, en col·laboració amb la Comissió 8 de març, impulsen diversos actes amb motiu del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. En el que portem d'any, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones de Terrassa ha atès 842 persones. El 42% es troben en situació de violència i d'aquestes la gran majoria ho està en l'àmbit de la parella. Amb tot, només la meitat ha presentat denúncia. La desigualtat per raó de gènere, l'assetjament per orientació sexual i fins i tot la violència estan més acceptades socialment del que es reconeix, sobretot entre els joves. Així ho denuncien des de la Regidoria de Polítiques de Gènere. Per fer front a aquesta realitat, un any més i en col·laboració amb la Comissió del 8 de març, impulsen diversos actes amb motiu del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones el 25 de novembre. A Terrassa hi ha previstes una trentena d'activitats que volen incidir en aquesta realitat. Aquest any, el focus serà en els diversos tipus de violències patriarcals produïdes en l'àmbit comunitari. A més, s'elaborarà un protocol de dol que impliqui tota la ciutadania per mostrar el rebuig davant d'aquests fets. Una enquesta a la web municipal recollirà fins al 15 de desembre l'opinió dels participants. Els rols que després provoquen aquesta violència masclista tan greu no s'estan treballant. I no s'estan treballant i els joves, doncs, segons estadístiques, pensen que el pare ha d'anar a casa perquè és home, pensen que la dona no pot tenir relacions sexuals vàries, però els homes sí, i no estem avançant. No estem avançant perquè no hi ha voluntat política, també, perquè és cert que hi ha lleis que obliguen a la coeducació, però no s'estan complint. Per això, des de Terrassa reclamen més coordinació entre les administracions, més recursos i assolir un pacte d'estat sobre aquest tema, a més d'una formació en igualtat obligatòria al sistema educatiu. Canviem de tema. L'alcalde de Terrassa i primer secretari del PSC a la ciutat, Jordi Ballart, serà el responsable d'habitatge en la nova executiva nacional del PSC. D'aquesta manera, el polític terrassenc entra a formar part de la comissió directiva del partit que, en aquesta ocasió, té una àmplia representació del municipalisme socialista i és paritària. Amb l'elecció de Jordi Ballart, el PSC reconeix de manera clara la tasca que s'ha fet al capdavant de l'Ajuntament de Terrassa en matèria d'habitatge social i vol incorporar aquestes polítiques de referència al full de ruta del partit per als propers anys. La nova executiva del PSC, encapçalada per Miquel Iceta, està formada per 49 membres. El Congrés ha tingut lloc aquest cap de setmana al Palau de Congressos de la Fira de Barcelona i ha comptat amb una delegació del PSC Vallès Oest. Més política, aquest dissabte, Iniciativa per Catalunya Verds Terrassa ha celebrat la seva assemblea local. Una trobada que ha servit per fer balanç de la feina feta en els darrers 4 anys i, sobretot, per afrontar el futur. Així s'ha expressat la necessitat de construir una esquerra alternativa capaç d'articular noves majories. Per aquest motiu, l'Assemblea ha aprovat dues resolucions. La primera fa una crida a la ciutadania per sumar-se a aquest procés de creació d'un nou espai d'esquerres i ecologista amb vocació de governar la ciutat. En la segona resolució, Iniciativa per Catalunya Verds reitera la seva aposta per la municipalització de la gestió de l'aigua. L'Assemblea també ha escollit la seva direcció local, ratificant Xavi Martínez i Fabiola Gil com a coordinadors locals.
També ha escollit Manel Pérez com a portaveu. Aquesta estratègia ha configurat un espai polític unitari. Tot i això, les dificultats han... La CUP de Terrassa ha obert un cicle de formacions dirigit a la ciutadania de Terrassa. El partit polític ha donat el tret de sortida amb 4 dies, 3 dedicats a la figura del Che Guevara i un altre als pressupostos municipals de la ciutat. La CUP ha iniciat un cicle de formacions per a la ciutadania de Terrassa. El tret de sortida s'ha donat divendres al Casal Atzur entorn la figura del Che Guevara i el projecte revolucionari de Cuba. La primera formació s'ha donat divendres i continuarà durant 2 setmanes més, els divendres 11 i 18 de novembre. I dissabte ha estat el torn dels pressupostos municipals de la ciutat. El centre cívic Maria Aurèlia Campmany ha acollit una formació d'un matí entorn les finances municipals a càrrec de l'advocat Joan Planes i del responsable de la Universitat Comunista dels Països Catalans, Josep Cònsola. La formació ha tingut un caràcter i una visió política més que no pas de clarificar els pressupostos. Volíem tenir un punt de partida en relació a l'estudi dels pressupostos del nostre ajuntament, no en un terme més de números o més economicista, sinó amb una perspectiva de classe, amb la finalitat d'interpretar des d'una perspectiva més política els pressupostos de la ciutat i poder fer esmenes en aquest sentit. Després de la jornada de formació ciutadana, on han assistit 14 persones, ara la CUP crearà un grup de treball de pressupostos que analitzarà cada partida i cada xifra de la proposta del pressupost del govern per fer arribar un paquet de contrapropostes. D'aquesta manera, la CUP de Terrassa donarà el tret de sortida a la fase de negociació dels pressupostos municipals. La Fira del Bolet ha celebrat l'11a edició, marcada per l'èxit i pel fet que s'hagin exhaurit les existències. És el primer any que alguns venedors s'han quedat sense bolets per vendre. El rovelló ha estat el producte estrella. L'organització vol que la fira tingui un reconeixement dins i fora de la ciutat. Les parades de bolets quasi es queden sense existències a la Fira del Bolet de dissabte. Molt bé, em sorprèn perquè potser és el primer any, no jo, sinó molts, estem acabant el gènere. Pràcticament no hi ha res. De nou, els voltants del Mercat de Sant Pere han acollit la Fira del Bolet i els terrassencs, tot i el dia que ha amenaçat pluja, han tornat a respondre massivament per degustar i comprar bolets, formatges o embotits. Els rovellons han estat els bolets més buscats i també els més venuts. No obstant això, després d'11 edicions, la Fira del Bolet ofereix alternatives gastronòmiques a tots els visitants, com aquesta que s'ha presentat per primera vegada en una fira de ciutat, el Xisfuet. És una primícia, són 2 anys treballant amb el producte, però tot just fa 3 setmanes que l'estem venent i de moment l'acollida molt bona. Aquí a Terrassa està agradant realment molt, que és una miqueta el que buscàvem, fer un producte que agradi. Buscàvem això, un formatge de format petit, fàcil de manipular. A l'hora de dinar, els visitants han tingut diferents opcions. Entre elles, degustar una de les varietats de botifarra elaborades per Casanovas, com la de Sant Llorenç, amb 2 picats de carn diferent i herbes de muntanya. Un any més, des de l'eix comercial Sant Pere i els venedors, es mostren contents de com funciona la Fira del Bolet i aspiren a seguir creixent. La fira està anant molt bé. De fet, el temps se'ns ha aguantat, per tant, això ens ha ajudat. Estàvem una miqueta acollonit per l'enclar, però s'ha aguantat. S'ha aguantat i cada any aquesta és una fira que funciona molt bé. Hi ha molt ambient, és molt participativa, la gent ve, passeja, compra, menja, vull dir, està molt bé. És una fira que funciona molt bé. Aquest any és la 11a edició de la Fira del Bolet, que ha tingut un creixement any rere any molt positiu. I llavors el que volem és que aquesta fira sigui reconeguda a nivell de barri, a nivell de ciutat i de fora de la ciutat. Per la seva banda, els visitants valoren molt positivament la fira i fins i tot proposen alguna millora. Tindríem que posar alguna cosa sense gluten, perquè jo tinc un net amb problemes sense gluten i sense llet i pobre no pot menjar més que patates fregides. I jo crec que també hauríem de tenir en compte fer alguna coseta per persones que tenen intoleràncies. A banda de la fira, durant tot el dia s'han fet activitats com una cercavila, tallers i zona de jocs infantils, tas de vins o mostres de productes a l'interior del Mercat de Sant Pere. Doncs en un altre punt de Terrassa, l'Associació de Comerciants de Can Anglada ha celebrat aquest dissabte la Castanyada amb un dia de comerciants al carrer, el Tomba Castanya 2016. Des de les 10 del matí fins a les 8 de la tarda, l'Avinguda de Barcelona s'ha omplert de parades dels diversos comerços del barri. Els visitants han pogut també trobar activitats infantils i per a totes les edats. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat,
i regidor de Comerç i Turisme, Amadeu Aguado, ha visitat la Fira de Comerciants al carrer Tomba Castanya 2016, organitzada per l'Associació de Comerciants al Tom Comerç Can Anglada. Més coses, una trentena de persones caça-monstres han participat a la primera trobada de Pokémon Go a Sant Cugat. Els impulsors de la iniciativa s'han mostrat satisfets amb l'afluència de públic, ja que volien fer una primera prova de la resposta dels joves santcugatencs a una proposta d'aquestes característiques. Una trentena de nens i joves han participat aquest diumenge a la primera trobada de caçadors de Pokémon a Sant Cugat. L'escenari, als voltants del Teatre Auditori, on els assistents han capturat els monstres virtuals que apareixien, acompanyats dels youtubers Barbilla i Cia, que han amenitzat l'acte. En vez de hacer un llamamiento global, como a veces hacemos, queríamos simplemente un llamamiento en la ciudad para ver qué respuesta había de los chavales y de los ciudadanos de San Cugat hacia este evento. Hemos visto que ha tenido una respuesta bastante llamativa. Fins i tot alguna cara coneguda, com el director de l'equipament municipal, Pep Tugues, s'ha afegit a la caça. És la primera vegada que es fa una trobada d'aquestes característiques a la ciutat, una iniciativa que ja s'ha fet a altres poblacions catalanes amb èxit. La bona acollida de la primera edició ha animat els organitzadors a fer-ne algun en un futur proper d'un univers digital que atreu a molts joves. Molt bé, estem fent unes lluites als tres gimnasos, als tres equips, al gimnàs i aviam qui se'l queda, no? No sé, és un joc entretingut. No és el meu joc preferit, però és un joc entretingut i està bé. I és molt divertit perquè coneixes gent. La jornada ha acabat al Casal Torreblanca, on esperaven dues consoles perquè els participants poguessin completar el matí de videojocs. Una vintena de gossos en adopció han desfilat en la jornada solidària de la plataforma animalista de Sant Cugat. Ha estat aquest diumenge en el jardí de l'hotel Sant Cugat. L'entitat ha aprofitat l'ocasió per recollir signatures per exigir a l'Ajuntament que s'esterilitzin totes les colònies de gats al municipi. Aquest és el Roc. Va ser trobat a l'Hospitalet de Llobregat i ara l'Eda l'ha adoptat. Ell és un dels gairebé 20 gossos que esperen trobar una família i que aquest diumenge han desfilat pel jardí de l'hotel Sant Cugat en la jornada solidària que hi ha organitzat la plataforma animalista de Sant Cugat. La majoria de gossos van ser recollits a Sant Cugat i ara es troben al refugi que la protectora Olescan té a Òdena i que ha de tancar el proper 31 de desembre. La Lia, per exemple, va estar 2 anys lligada a un arbre i, si ningú l'adopta, es quedarà sense llar quan la protectora tanqui. Ja n'hi ha 2 dels més petitons que la gent ja se'ls ha mirat i han dit que aquest serà per mi. Llavors ja faltaria fer l'última entrevista amb l'adoptant per veure si és correcta o si no és correcta i donar-li a la família que necessita. La jornada també ha servit per recollir signatures per exigir a l'Ajuntament que s'esterilitzin totes les colònies de gats del municipi. A més, ha comptat amb tallers infantils i una xerrada sobre educació canina a càrrec de l'etòleg Ken Zewell. De segon que comportament. La transformació digital i el futur empresarial han estat els temes principals del tercer sopar alumni d'UNCET Business School. La trobada convida antics alumnes i professors a reflexionar sobre els canvis que experimenta la digitalització i a fer una perspectiva sobre el futur del món empresarial. Marc Vidal, expert en la matèria i presentador del programa de televisió espanyola Economia de Bolsillo, ha participat en una de les xerrades. Durant la trobada s'ha parlat sobre la transformació digital i el seu impacte al teixit empresarial. L'acte d'aquest any va incorporar una novetat que va ser la taula rodona titulada Perspectives de futur de l'entorn empresarial. Aquesta conferència tenia la voluntat d'unir els noms i els mons de l'empresa i l'acadèmic en la recerca de noves oportunitats i visions per encarar la realitat actual. En futbol, a la tercera divisió, el Terrassa Futbol Club s'ha situat a només 3 punts de la zona dels play-off d'ascens. Aquest diumenge rebia la visita del Júpiter, partit còmode pel Terrassa, que s'imposava amb comoditat 2-0 davant d'un equip que poc va fer. Victòria importantíssima la que ha aconseguit aquest diumenge el Terrassa Futbol Club davant el Júpiter. En una tarda freda, l'equip que dirigeix Agustín Vacas ha guanyat per 2-0 i s'emporta 3 punts que el situen 7è a la classificació i, el més important, a només 3 punts dels llocs d'ascens. El partit ha començat molt bé per als interessos terrassistes. Al minut 14, Raúl Torres s'inventa un dels gols de la jornada quan exhibe un xut des de la frontal que entra per l'escaire de la porteria gris-grana. Això ha donat ales al Terrassa. Tot seguit, Belillas no ha pogut fer el 2-0 després d'una gran jugada personal.
Sí que l'ha aconseguit Raúl Torres de nou a la segona part. El davanter del Terrassa ha aprofitat una doble errada defensiva del Júpiter per marcar a plaer. Els visitants en cap moment han inquietat la porteria defensada per Ortega. El Terrassa, en canvi, sí que hauria pogut ampliar el marcador si hagués aprofitat alguna de les múltiples ocasions que ha tingut a la segona meitat. Lo mejor es el resultado, pero yo creo que hoy se han visto cosas muy interesantes, tanto a nivel individual, en algunos casos, como colectivamente. Hoy yo creo que hemos pasado muy poquitos apuros a nivel defensivo, no solo por el trabajo de la defensa, sino también por el trabajo de todos los demás que ayudan, que apretan cuando perdemos el balón. Hemos recuperado muchísimos balones tras pérdidas nuestras que generaban superioridad arriba y muchas llegadas, muchísimas llegadas. El Terrassa Futbol Club visita diumenge que ve al camp del Sant Feliuenc. També a la tercera divisió, el Cerdanyola s'imposava per 2-1 a l'Europa. Amb aquesta victòria, el Cerdanyola trenca una ratxa negativa de 8 jornades consecutives sense saber el que és una victòria. El Cerdanyola Futbol Club guanya 2-1 l'Europa i trenca una ratxa de 8 jornades sense conèixer la victòria. Els homes de Toni Carrillo s'han avançat en el primer temps amb un gol de Dani Martí, que ha aprofitat una pilota morta dins l'àrea. Abans d'arribar al descans, el Hadji ha fet el segon aprofitant una mala sortida del porter Moja i amb un xut creuat des de fora l'àrea. Amb 2-0 s'ha arribat al descans. En el segon temps, els visitants han retallat distància ràpidament amb un xut creuat de Navarro i tots dos equips han tingut ocasions per marcar, el Cerdanyola al contraatac i l'Europa posant setge a la porteria local. Al final, 2-1 pel Cerdanyola. Ellos también en bastante como dominan, bueno, lo sabe que cómo jugar a este campo, bueno, y también nosotros sabemos que cómo juegan ellos dentro de ahí, bueno, intentando sacar el máximo posible de rendimiento. És que davant també hi havia un senyor equip, un equip que per situacions puntuals de lo que és la categoria i de lo que és la tercera divisió, doncs està en la situació que estem molt semblant a la nostra, però que és una mica a la llarga té que anar cap amunt perquè té jugadorassos. Amb la victòria, el Cerdanyola se situa amb 13 punts i supera l'Europa, que en té 11. Tots dos es mantenen a la zona baixa de la classificació, el Cerdanyola 16 i l'Europa 17. Canviem d'esport. El Natació Terrassa aconseguia una victòria còmoda en una nova jornada de la Divisió d'Honor de Waterpolo. El conjunt entrenat per Dida Covacho s'imposava amb claredat al Catalunya per un clar i contundent 20-4. Partit plàcid pràcticament d'entrenament el que va tenir el Club Natació Terrassa aquest dissabte a l'àrea olímpica. Dos dies després de l'exigent derbi davant del Sabadell, els de Dida Covacho rebien un Catalunya penúltim i que, tot i que forma part de la Divisió d'Honor, juga una lliga diferent de la del natació. És més, l'endemà jugaven un partit avançat vital per ells contra el Waterpolo Navarra, que a més acabarien perdent. El 20-4 és prou eloquent del que va ser el partit, que al final del primer quart ja estava vist per sentència. Un parcial de 6-0 posava una distància insalvable vistos els nivells d'un i altre equip. El segon quart va ser el més relaxat per als de Dida Covacho, guanyant-lo per 4-2. La segona meitat va ser un pur tràmit que va servir als dos entrenadors per repartir minuts entre la plantilla. Tot i la victòria fàcil, Covacho donava mèrit a la concentració de l'equip després d'una setmana intensa amb competició europea i derbi. Saps que és un rival que tindria més el cap posat en demà que no pas amb el nostre partit. Era una cosa que ens podia fer relaxar. Però al final demostrem que som un equip molt seriós, tot i la joventut, som un equip que continuem amb evolució i que és el que tu dius, és un bon partit per tancar una setmana bona. El Club Natació Terrassa ja és segon, amb 9 punts, empatat amb el Barcelona, el Real Canoe i el Club Natació Sabadell. Primer és l'Atlètic Barceloneta, que té un pla de victòries. Més waterpolo, victòria també de l'equip femení del natació, en partit jugat aquest dissabte. El natació guanyava el waterpolo Saragossa de forma còmoda i sense gaire complicacions per 17-7. El Club Natació Terrassa va obtenir una àmplia victòria a casa davant del CUE de la Divisió d'Honor, l'Escuela Waterpolo Zaragoza. Les noies de Xavi Pérez van sortir disposades a deixar encarrilat el maig ben aviat i ho van aconseguir. Un parcial d'inici de 8-0 va deixar noquejades les aragoneses. 5 d'aquests gols van arribar al primer quart, els dos primers de Marta Recio, que acabaria sent la màxima anotadora del partit, amb 4 gols. A la represa, el natació va baixar el nivell mostrat en els primers 16 minuts i el Zaragoza li va poder disputar més els dos quarts que faltaven, amb parcials de 3-2 i 5-4. Tot i l'inapel·lable 17-7 final, el tècnic agarenc feia autocrítica per la relaxació defensiva. Content per la victòria, content pel resultat, però sí que hem encaixat molts gols
a la tercera y cuarta part ens ha faltat una mica d'intensitat, no hem pogut mantenir el ritme que amb el que hem començat al partit i ens toca seguir treballant content per haver agafat els 6 punts de casa amb aquestes dues jornades. Amb aquests 3 punts el Terrassa se situa provisionalment al quart lloc de la taula. Dissabte que ve viatjarà a Madrid per disputar un partit de ben segur més complicat contra el Concepción Lineal. Regust agredolç a la diada número 37 dels castellers de Terrassa. La colla blau turquesa porta 3 castells de 8 al Raval de Montserrat, però només podien descarregar el 4 de 8. Els bailets de Gelida també han participat a la diada i es mostraven satisfets per a la seva actuació. Els castellers de Terrassa acaben la seva diada amb un sabor agredolç. Tot i que han aconseguit l'objectiu de portar a plaça els 3 castells de 8 que volien, finalment només n'han descarregat un. No hem pogut descarregar tots els castells que portàvem preparats. Havíem fet uns assajos extraordinaris per aconseguir portar 3 castells de 8 en una mateixa actuació. Els havíem descarregat tots 3 en dies diferents i avui era el dia d'ajuntar els 3 castells i fer-los a plaça. La diada ha començat puntualment a les 12 del migdia al Raval de Montserrat en una jornada freda. La colla convidada ha estat els bailets de Gelida que han descarregat els 3 castells que han portat a plaça, el 2 de 6, el 5 de 6 i el 4 de 6 amb agulla. Una bona actuació, tal com han demostrat les cares somrients del final. Els castellers de Terrassa han presentat a primera ronda el 4 de 8. Les bones sensacions de la setmana i aquest castell han fet portar el 2 de 8 a segona ronda. No obstant, quan l'enxanet ha pujat pel tronc, el castell ha començat a moure's massa. Des de baix no ho han vist clar i han descarregat l'intent del 2 de 8. En tercera ronda han carregat el 3 de 8. En el moment de baixar el pom, el castell s'ha inclinat perillosament i ha fet llenya. Per treure's l'espina del 2 de 8, els blau turquès han descarregat un 7 de 7. El final de la diada dels castellers s'ha tancat amb 2 pilars de 5 pels agarencs i un pilar de 4 pels bailets de Gelida. Doncs, com a aperitiu a la diada dels castellers de Terrassa de diumenge, el dia abans, dissabte a la tarda, es feia a la plaça Vella i a la plaça del Vapor Ventalló l'actuació de vigília. En aquesta sessió van participar els castellers de Santa Coloma, els castellers de Montcada i Reixac i els castellers de Terrassa. En acabar l'actuació de vigília, les colles convidades van gaudir d'un petit refrigeri. Els aficionats dels cotxes antics han aprofitat el cap de setmana per reflexionar sobre el futur d'aquests automòbils. El NACTEC ha acollit una jornada de debat i ponències organitzada per la Federació Espanyola de Vehicles Antics. La sala dièsel del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha acollit la jornada Vehicles Antics, un patrimoni respectuós. Un esdeveniment organitzat per la Federació Espanyola de Vehicles Antics, on amants d'aquestes màquines han reflexionat sobre el futur d'aquest tipus d'automòbils. L'objectiu principal de la jornada ha estat analitzar els motius pels quals un vehicle antic és un element patrimonial que s'ha de conservar. Tot plegat és conseqüència de les diferents lleis i normatives que estan sorgint contra aquest tipus de vehicles per la seva contaminació, una acusació que des de la Federació Espanyola de Vehicles es rebaixa argumentant que la contaminació d'aquests automòbils és molt inferior a la provocada per la resta de cotxes i sistemes de transport. S'ha sentit molt els rumors que els vehicles de més de 20 anys no podran entrar a la ciutat, s'ha anat sentint tota una sèrie de coses, que si perjudica molt el medi ambient, tot plegat, això ho entenem perfectament bé. No obstant, els que estem dintre del món dels vehicles antics considerem que la nostra part és tan insignificant, que mereix un respecte. En el futur s'augura que els cotxes actuals es consideraran o bé arqueologia industrial, elements artístics o bé exemples de disseny. La jornada al Manactec ha estat sota l'auspici de la Federació Internacional de Vehicles Antics i ha comptat amb la presència del seu president, el francès Patrick Rolet. A la jornada també hi han col·laborat el Departament de Medi Ambient de la Generalitat, la Fundació del RAC, l'Institut Medi Ambient de la Universitat de Girona, el Manactec, l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic, la Societat de Tècnics d'Automoció i el Clàssic Motor Club del Bages. L'espectacle Mirabella ha captivat els més petits al Teatre Auditori de Sant Cugat. L'obra ha anat a càrrec de la companyia Company H2. Els assistents han coincidit en la bellesa visual i sonora de Mirabella.
muntatge Mirabella ha convençut aquest diumenge al públic del Teatre Auditori, especialment a la canalla, gràcies als colors i formes que s'han pogut veure sobre l'escenari. Aquest espectacle infantil ha utilitzat el moviment dels ballarins i la seva interacció amb unes grans bombolles transparents, el joc de llums i ombres per atrapar la mirada dels espectadors durant els 40 minuts que dura l'obra. Mirabella busca transportar el públic a un món primitiu que remet als orígens i explora l'animal que hi ha dins les persones. S'han ficat dintre les bombolles i s'han mogut molt. Ha sigut molt xulo. Un espectacle molt maco, molt relaxant, molt pels nens, realment, però també pels grans. Ha sigut un moment màgic, un moment de tranquil·litat, colors, també el silenci, el ritme de la música, tot plegat un espectacle diferent. El que més m'ha agradat ha sigut quan s'han posat a dintre de les bombolles i ballaven. L'espectacle, que s'ha representat en tres funcions aquest diumenge, forma part del programa Ual·la, en família, i del festival El Més Petit de Tots, una mostra d'experiències i obres pensades per als més petits amb actes reduïts i vistos de prop. Doncs amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia d'aquest dilluns. Gràcies per fer-nos companyia durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.